Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa té nova seu de l'Arxiu Comarcal, una institució creada fa 32 anys i que ara torna a un nou espai i amb les millors condicions per preservar, conservar i difondre el patrimoni documental de la comarca. Aquest dilluns a la tarda ha obert les seves portes amb la presència de les autoritats locals, comarcals i de la Generalitat. El nou edifici de l'Arxiu Comarcal està situat al final del carrer Baldric, a l'antiga seu de la funerària municipal. Ho expliquem de seguida, tots els detalls, després de conèixer la resta de l'actualitat d'avui, és el sumari. El Museu de Terrassa ofereix aquest estiu, com ja és tradició, dues propostes d'activitats infantils i familiars. El termini d'inscripció per a totes les activitats és obert i hi ha un nombre limitat de places. L'assessoria Vallparadís ha guanyat la Lliga Nacional de Corfbol després de derrotar aquest dissabte el Vilanova i la Geltrú per 19-23. És el segon títol en la història del club agarenc. El programa Propa Cultura ha rebut el Premi Solidaris 2014 de la Fundació ONCE. Des de fa dos anys, el Teatre Principal, l'Auditori i l'Alegria s'han adherit a la iniciativa oferint localitats a un preu màxim de 3 euros per a entitats socials. L'Arxiu Comarcal estrena Casa a Terrassa. Amb una inversió de la Generalitat que s'acosta als 5 milions d'euros, l'Ajuntament hi aporta els terrenys i el Consell Comarcal manté un conveni per a la gestió. El nou edifici, ubicat al carrer Baldric, ha estat concebut com un espai obert. Terrassa estrena nova seu de l'Arxiu Comarcal, una institució creada l'any 1982 i que ara torna en un nou espai amb les millors condicions per preservar, conservar i difondre el patrimoni documental de la comarca. Aquest dilluns a la tarda, la presidenta del Consell Comarcal i l'alcalde de la ciutat, acompanyats pel conseller de Cultura, han obert les portes d'un nou edifici del final del carrer Baldric, que havia acollit la funerària municipal, un equipament cabdal per a la conservació i difusió de la cultura. Nosaltres no conservem les coses simplement per conservar-les, sinó perquè facin servei en aquesta societat que tant ho necessita. Un equipament que permetrà millorar tant les condicions de treball com també la conservació de la documentació. Que la tecnologia, l'espai, les característiques de l'equipament, la seva orientació científica i professional miren cap al segle XXI indubtablement. Que avui relliguem tot el que estem fent amb aquesta voluntat de ser un país més radicalment fort des del punt de vista de la cultura, perquè això voldrà dir que serà un país més lliure, més democràtic, més just i més pròsper. Amb el nou Arxiu Comarcal, la tradició arxivística de la ciutat reneix ara en aquesta superfície de 3.200 metres quadrats. La Generalitat ha invertit 4.800.000 euros en unes instal·lacions en uns terrenys cedits per l'Ajuntament des de l'any 2005. El Consell Comarcal manté un conveni amb l'Ajuntament per a la gestió. El nou arxiu està dividit en tres àrees, una amb 6 dipòsits, un dels quals per a formats especials, una altra zona amb 3 dipòsits, amb un moll de càrrega i una secció de neteja i una altra de magatzems. I un tercer espai principal amb un dipòsit, sala de treball i de digitalització i dues sales de suport especial a la fotografia. També hi ha una sala polivalent de gran capacitat, una de consulta, de treball extern i d'activitats per a la formació. El nou arxiu compta amb un espai per al tractament de la fotografia i les pel·lícules a color. Actualment l'arxiu custòdia 229 fons documentals en gairebé 5.000 metres lineals de documentació i més de 250 metres de biblioteca auxiliar i administrativa. El document més antic custodiat és un fragment de còdex amb escriptura visigòtica del segle IX. El remodelat edifici ha estat concebut com un espai obert amb grans finestrals on la transparència i l'accés a la informació trenquen amb l'estereotip dels antics arxius d'espais foscos i tancats. L'arxiu, que també ha de fer d'agent social i cultural, assessorarà les administracions locals i les institucions que ho sol·licitin en la gestió de documents i en la implantació de sistemes de gestió documentals, tant en suports tradicionals com els formats electrònics de l'administració actual. I tot coincidint amb el Dia Internacional dels Arxius. Els primers ciutadans ja han pogut visitar el nou edifici. Canviem de tema. El president de la patronal Texfor, Jordi Ribas, s'ha mostrat moderadament optimista sobre el futur del tèxtil català, però ha vinculat la reindustrialització a l'accés al crèdit. Així ho ha dit a l'espai L'Entrevista de la Xarxa.
El president de Texfor, amb seu a Sabadell, també ha criticat els preus actuals de l'energia. Pel que fa a les relocalitzacions, Ribas reconeix que són una tendència, però no es pot parlar d'una realitat consolidada. La formació és una de les grans apostes de Texfor per potenciar la indústria tèxtil catalana, i no només els estudis en enginyeria superior, on el nombre d'alumnes matriculats creix any rere any, sinó també en estudis de formació professional dual. Donant més de 60 beques als alumnes, però no només els estudis d'enginyeria superior són molt importants pel sector, és a dir, la formació professional dual en el sector és imprescindible, és un model que està funcionant a països europeus com Alemanya amb èxit i que nosaltres estem aplicant ja al nostre país, també, per exemple, a Terrassa, per exemple, a l'Institut de Terrassa, que estem també recolzant en aquest sentit, doncs hem tingut 15 alumnes el 2012-2013, 25 ja en aquest curs 13-14, i per l'any que ve doncs ja estem treballant amb el Departament d'Educació per tal de muntar l'any que ve un curs de formació dual de grau superior, no? La companyia Gas Natural ha finançat el cost d'un nou producte que serveix per mesurar la qualitat ambiental. Un institut de Rubí, juntament amb 4 més de Catalunya, provaran aquest dispositiu tecnològic que, entre d'altres aspectes, serveix per comprovar si les condicions bioclimàtiques de les aules són òptimes. És una maleta, però en diuen la motxilla bioclimàtica, i és un recurs didàctic per mesurar la qualitat ambiental. L'Institut L'Estatut de Rubí és un dels 5 de Catalunya que n'ha rebut una en una primera fase experimental, que més endavant el Departament d'Ensenyament estendrà a altres centres. La motxilla permet comprovar si les condicions de treball de cada aula són bones i l'impacte energètic del consum a l'escola. Conté 8 aparells que mesuren les irradiacions solars, la quantitat de llum, les emissions de CO2 i distàncies, superfícies i volum, entre d'altres. Els alumnes, molt motivats, han après a fer-lo servir i a treure les seves pròpies conclusions. El luxòmetre és un aparell que calcula la intensitat de la llum que rep. Depèn dels colors en què poses aquest aparell, es veu com absorbeix la llum. Calcula la quantitat de CO2 que hi ha en un lloc determinat. Si tanquéssim les finestres i les portes, augmentaria molt si hi haguéssim moltes persones. És un aparell que es diu termòmetre infrarrojos, el qual, si tu apuntes a un lloc determinat, et dona la seva temperatura. L'Institut L'Estatut té cedida una d'aquestes motxilles aquest trimestre i el primer del curs que ve. Properament farà una auditoria bioclimàtica de l'Institut que permetrà detectar com varia la qualitat ambiental en funció del punt on ens trobem, l'hora i la ventilació, i a partir d'aquí estudiar mesures de correcció i millora. Per una banda, que els alumnes aprenguessin a fer un ús correcte de l'aparell, i per l'altra, una utilitat directa d'aquests aparells, en el sentit de proposar i experimentar amb els nostres alumnes activitats noves per rendibilitzar i utilitzar aquests aparells, de manera que en el futur puguin ser extensibles a altres centres. A banda de l'Estatut de Rubí, també estan experimentant la motxilla bioclimàtica instituts de Vilaseca, Taradell, Girona i Santa Coloma de Gramenet. Quan acabi aquesta fase, els 5 centres es trobaran per intercanviar experiències i conclusions. El material l'ha elaborat un camp d'aprenentatge de Juneda i la producció ha anat a càrrec de Gas Natural. Atenció, pares i mares, que no sabeu què fer amb els vostres fills quan acabi el curs escolar. El Museu de Terrassa proposa 14 tallers i activitats infantils per aquest estiu. El programa comença el 25 de juny i acabarà el 5 de setembre. La Casa Alegre de Sagrera és el punt neuràlgic, però també s'inclouran sortides per visitar diferents punts de la ciutat. El Museu de Terrassa ofereix aquest estiu, com ja és tradició, dues propostes d'activitats infantils i familiars. D'una banda, el programa de tallers per a infants de 4 a 12 anys passa l'estiu al museu, i de l'altra, un seguit d'activitats de curta durada per a nens i nenes de 3 a 6 anys acompanyats d'adults, sota el títol "A l'estiu, els més menuts al museu". El termini d'inscripció per a totes les activitats és obert. Hi ha un nombre limitat de places. Els tallers passen
l'estiu al museu porten enguany com a lema Terrassa Inspira, que va ser també el títol de la darrera exposició de llarga durada del museu, dedicada a les obres d'art que retraten la ciutat. En aquest cas, els 7 tallers d'una setmana de durada entren en el terreny de la fantasia i plantegen la hipotètica situació que artistes com Leonardo da Vinci o William Shakespeare s'inspiressin en Terrassa per crear les seves obres. El programa s'inicia el 25 de juny i acaba el 5 de setembre. La Casa Alegre de Sagrera és l'epicentre, però també s'inclouran sortides a peu per visitar diferents edificis de la ciutat. L'horari és de 9 a 2 de dilluns a divendres. Els preus, 80 euros per una setmana, 32 per 2 dies i 48 per 3 dies. D'altra banda, el programa a l'estiu, els més menuts al museu, ofereix activitats familiars d'una hora de durada que relacionen jocs i contes amb edificis antics, tradicions o episodis de la història de la ciutat. Hi ha programades 7 sessions entre el 25 de juny i el 3 de setembre a les 6 de la tarda. El preu és de 2 euros per persona. Informació ara d'àmbit polític. Raül Martínez ha estat escollit per unanimitat cap de llista d'Esquerra Unida i Alternativa a les eleccions municipals de 2015. La formació creu que Martínez serà regidor i representarà els interessos de les classes populars al consistori. Esquerra Unida considera que l'aliança amb Iniciativa per Catalunya s'ha quedat petita i no descarta pactar amb Podemos. Dissabte, Esquerra Unida i Alternativa va escollir per unanimitat Raül Martínez com a cap de llista per a les properes eleccions municipals. Amb una trentena de vots a favor, Martínez serà el candidat de la formació a les eleccions locals de l'any que ve. Esquerra creu que Martínez, de 30 anys i de moment el candidat més jove, representarà els interessos de la classe treballadora a l'Ajuntament de Terrassa. Tenim expectatives de que el Raül podrà ser regidor, de que el Raül podrà defensar els interessos de les classes populars a l'Ajuntament, de que aportarà la lluita que hi ha al carrer a l'Ajuntament. Històricament, la formació es presenta als diferents comicis en coalició amb Iniciativa per Catalunya Verds. Ara Martínez creu que l'aliança s'ha quedat petita i no descarta possibles acords amb Podemos o altres partits d'esquerres que estiguin a favor de la ruptura democràtica. Podemos encara està embrionari, haurem de veure com evoluciona, però no ho descartem. Per suposar que no ho descartem, és una força progressista en la qual compartim part del programa i depèn com evolucioni. Si es consolida la ciutat, em sembla que ahir van tenir una primera assemblea per constituir el cercle. No descartem anar conjuntament. Després de l'estiu s'iniciarà la confecció d'una llista oberta i participativa amb la que la formació concorrerà a les eleccions. També s'ha de fer el programa i iniciar la ronda de converses amb diferents partits polítics. Esquerra vol votar el proper 9 de novembre l'autodeterminació de Catalunya, però també vol decidir entre monarquia o república a l'estat espanyol. Asseguren que el futur Felip VI es votarà o en referèndum o a les urnes. Per això plantejaran la propera contesa com unes eleccions plebiscitàries. El grup d'acció municipal d'Unió Democràtica de Catalunya de Terrassa ha organitzat una trobada amb Ignasi Cosidó, president de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa. Durant l'acte, que es va fer dissabte passat a la mateixa seu de la formació democristiana, Cosidó va explicar als presents el funcionament de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa i la manera que es manté la tasca social, assistencial i cultural després de la desaparició de Caixa Terrassa. El grup d'acció municipal d'Unió Democràtica va aprofitar l'ocasió per tractar aspectes de la política nacional i local sota la moderació d'Ignasi Puig, exregidor de l'Ajuntament de Terrassa. Doncs pensem que bé, escoltar... No és el cas de Caixa Terrassa. El nom de... Sensibilitzar i explicar els projectes que l'associació DEME desenvolupa a Mali. Aquest és l'objectiu de la festa que anualment organitza l'entitat. Aquest cop es va celebrar dissabte a la plaça del Progrés. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Casals, hi va assistir. Concretament, l'associació DEME treballa a la comú de Kotuba, un conjunt de 5 pobles rurals amb uns 8.000 habitants situada a 150 quilòmetres de Bamako, la capital del país africà.
L'associació va néixer el 2003 per ajudar al desenvolupament d'aquesta zona, d'on són originaris els fundadors i molts dels membres de l'entitat. En aquesta edició de la Festa de Sensibilització han centrat la informació en el projecte de lluita contra l'abandonament escolar. En un dels pobles de la Comú, Nafatxi, han construït una escola. També s'han instal·lat paradetes per vendre articles d'artesania i es va poder gaudir de la música i ball en directe de la mà del grup Cineàfrica. No van faltar tampoc els tallers infantils de maquillatge i trenes africanes. Ball argentí, danses tahitianes, Bollywood, dansa del ventre, rock, folk i molt més. Aquesta ha estat la programació d'una nova edició del festival solidari Ritmes del Món, organitzat per l'ONG terrassenca Ajuda Directa. Va ser diumenge. El festival ha canviat d'ubicació, passant del vapor Ventalló a la plaça Vella. Aquest nou escenari representa, segons els organitzadors, més afluència de públic i assegura l'èxit de la convocatòria. A banda de la música, també s'han preparat tallers de bombolles de sabó gegants i pintura de cara, un concurs de dibuix i una demostració de ganxet. Algunes parades han venut plantes, flors i ceràmiques i s'ha ofert servei de bar. Tot el recaptat es destina a finançar els projectes d'aquesta entitat, Ajuda Directa. Moment ja per la informació esportiva. L'assessoria Vallparadís ha guanyat la Lliga de Corfbol en derrotar en la final el Vilanova i la Geltrú. Amb aquest títol, el segon de la seva història, el Vallparadís s'ha guanyat per mèrits propis disputar 4 competicions la temporada vinent. L'assessoria Vallparadís s'ha proclamat guanyador de la Lliga Nacional de Corfbol després de derrotar aquest dissabte el Vilanova i la Geltrú per 19-23 en la final disputada a Mataró. És la segona lliga en la història del club agarenc després de la que va aconseguir el 2011 i contra el mateix rival. La final entre els dos equips més en forma no ha decebut, en la que ha estat una reedició de la final de l'Europa Shield, però amb un desenllaç ben diferent. La primera part ha estat molt equilibrada, amb l'equip de Miguel Ángel Tobaruela duent la iniciativa en el marcador, tot i que el seu avantatge mai ha superat les dues cistelles. De fet, els del Garraf s'han mostrat molt combatius, amb Sergi Pau Gabriel i Ivan Alberic com a màxims referents en atac. El descans arribava amb 9-10 per als terrassencs. La igualtat s'ha mantingut durant els primers 8 minuts del segon temps, amb empat a 12 en el marcador. Ha estat llavors quan el Vallparadís, molt més encertat de cara a cistella, ha aconseguit un parcial de 6-1 que ja ha estat definitiu, amb punts molt repartits entre tot l'equip. Xavi Blázquez, autor de 6, ha estat decisiu per mantenir les diferències fins al final. El més principal era no perdre el control, que les cistelles costessin molt per ficar per un i altre equip, no fer gaire xerrades, no perdre pilotes, intentar que cada atac fos una opció de cistella, i aquesta ha estat la clau, no? Que al final, en moments puntuals, sempre tens opcions d'introduir la pilota a les cistelles si tens opcions de jugar. La temporada ha estat excel·lent. Hem disputat totes les finals, la Copa Shield, que vam perdre contra Vilanova, la final de Copa la van guanyar i per fi la Lliga també, que portaven 2 anys que l'any passat no van poder arribar a la final i tan sols. L'altra van perdre contra Vilanova, vull dir, al final un objectiu complet. Amb el títol de Lliga, el Vallparadís disputarà 4 competicions la temporada vinent. La Lliga, la Copa, la Supercopa i l'Europa Cup, la màxima competició continental. La festa no va ser prou completa per al club agarenc, que va veure com se li va escapar el títol de la segona divisió. El Vallparadís B va perdre la final per 21-16 contra el Lladonosa. El conjunt lleidatà es va emportar el trofeu de campió en un partit de màxim equilibri i que no es va resoldre fins als darrers minuts amb un parcial de 6-0 que va deixar els agarencs sense opcions. De fet, el Lladonosa va fer doblet, ja que també es va adjudicar el títol de tercera en derrotar el Castellbisbal C per 15-17. La Lliga Júnior va anar a parar al Miró de Montcada i Reixac, que va superar en la final el Sant Adrià pel resultat de 12-7.
I us parlem ara de futbol perquè a la temporada vinent podria haver dos equips terrassencs a la segona catalana de futbol. Malauradament, un d'ells és el Sant Cristòbal, després de perdre la categoria, però la penya Sant Pedro pot acompanyar els parroquials. El conjunt de David Olmo agafa avantatge en la promoció d'ascens a segona catalana després de guanyar dissabte per 2-1 al Levante Les Planes en el partit d'anada. Els de Sant Joan d'Espí es van avançar als 12 minuts, però els terrassencs van capgirar el marcador en la primera meitat. Malang, als 25 minuts, va marcar el gol de l'empat després de rebre una assistència mil·limètrica d'Issi. I 10 minuts més tard va ser Ivan qui va fer el 2-1 d'un tir creuat. En el segon temps, la penya Sant Pedro es va defensar amb ordre per mantenir aquest mínim avantatge de cara al partit de tornada, diumenge a 8:15 de la tarda. I en les últimes hores també ha estat notícia l'entrenador del primer equip del Futbol Club Barcelona, Luis Enrique. Ha rebut fa uns moments l'alta mèdica aquest migdia després de ser intervingut quirúrgicament d'urgència aquest dilluns a l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa per una apendicitis aguda. Al ser festiu aquest dilluns a Barcelona, per la segona Pasqua, el tècnic asturià es va traslladar fins a la nostra ciutat per les molèsties que tenia i va ser operat en aquest centre hospitalari al migdia. Luis Enrique ha descansat en una de les plantes d'Àptima Centre Clínic, la medicina privada de Mútua, tot i que des del seu departament de comunicació no han volgut ni confirmar ni desmentir la notícia. En el comunicat emès pel Barça s'informava que la intervenció va finalitzar satisfactòriament. Es dona el cas que fa tot just un any que el defensa Jordi Alba i el porter del futbol sala del Barça, Paco Sedano, van ser operats també a Mútua, però en aquest cas per extirpar-los les amígdales. Deixem els esports. El programa Apropa Cultura ha estat premiat per la Fundació 11 Catalunya. L'Ajuntament s'hi va sumar fa un parell d'anys. Tres equipaments de la nostra ciutat ofereixen localitats reservades per a entitats que es dediquen al sector social. Durant aquest temps hi han assistit més de 800 usuaris. Fa dos anys, l'Ajuntament de Terrassa es va adherir al programa Apropa Cultura, impulsat per l'Auditori de Barcelona i la Diputació. D'aquesta manera, tres equipaments municipals, el Teatre Principal, l'Auditori i el Teatre Alegria, ofereixen localitats de la seva programació habitual a un preu màxim de 3 euros per a entitats del sector social. Ara aquest programa ha estat guardonat amb el Premi Solidaris 2014 de la Fundació 11 Catalunya en la categoria d'Administracions Públiques per la feina feta en la promoció de l'assistència de centres socials en la programació d'aquests equipaments culturals. En aquests dos anys, l'Ajuntament ha fet accessibles a aquests col·lectius un total de 77 espectacles, als quals hi han assistit 810 usuaris. Pertanyen a entitats que es dediquen a la infància i la joventut, les discapacitats intel·lectuals i la salut mental, entre d'altres. Doncs bé, hem intentat explicar el més destacat de l'actualitat de les primeres hores d'aquesta jornada. D'aquest dimarts poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, també per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.